Bueno, ara aquí tenim una carteta de les originals. Ens ve de Caldes de Malavella i ens l'envien la Montse i la Maria. I s'ha d'anar girant la carta, sabeu? Hola, Paco Maco, som unes noies de Caldes de Malavella. El programa So de Nit ens agrada molt, l'escoltem quasi cada dia. Ho hem pensat molt i per fi ens hem decidit apuntar-nos en el concurs de cartes originals. Esperem que no perdis el fil i que no et cansis gaire, tu tranquil. Si agafes mal d'ulls o mareig, et comprarem unes magnífiques ulleres. Doncs vinga, ja mos ho podeu començar a portar. O una pastilla pel cap rodo. A ser possible, ens agradaria que ens arrediessis aquesta carta un divendres. Voldríem dedicar una cançó de l'Orquestra Plateria. Doncs mira, l'Orquestra Plateria, aquí mateix el tenia per aquí, si no me l'han agafat. Ah, exacte. El tinc aquí. L'Orquestra Plateria ens canta un tema, no el que em demaneu vosaltres, un de l'Orquestra Plateria, no? Doncs vinga, la Plateria us la posarem per vosaltres. Bueno, anem a seguir. La que tu vulguis, vale, doncs la que jo vulgui. Bueno, a tots els nostres amics, que són molts, i com... Ai, ja em comença a venir cap rodo, eh? No escrigueu cap més d'aquestes, que em deixareu... Bueno, ho dediquem a la Gemma de Lemus, a la Cullell, a la Eva, a en Joan Coll, en Josep Bahí, a l'Anna Casals, a la Merian i a l'Assumpció en Sabat, a la Carmen Montalbán, a la Carme Oliveres, a l'Anna Rodríguez, en Xavier Bahí i en Dani, i en Jaume, que són molt macos, i en Quim, i a l'Emili, i en Joan Riera, i en Salvador Balliu, i en Pere Casanovas, i en Carles Vall-Llosera, i la Isabel, i la Maria, i en Xerri... Ai, m'esteu deixant, eh? A la Parisi, al Ros i al Moreno, en el Frara, a la Lady, a la Lourdes, ara ja estem acabant, a l'Antònia i molt especialment al primer debut de les Carmelites i a tota la gent de Caldes. Bé, no volem que els teus ulls donguin més voltes, només ens resta dir-te que, a veure, que el colmo de la paciència va posar una espardenya dins una gàbia esperant que cantés. Sí, jo he posat els ulls ja en blau, però bueno, jo us posaré el tema aquest de la Plateria. Sí, porto un nom molt sugestiu, com li voleu dir. Sí, doncs mira, és un xa-xa-xa i ens diu por al xa-xa-xa. Preguntan cuál es la razón de que no quiera bailar cha-cha-cha. Todos preguntan cuál es la razón de que no quiera bailar cha-cha-cha. No quiere bailar mi guaracha, le tiene miedo al guapacha. No quiere bailar mi guaracha, le tiene miedo al guapacha. Thank you.
Vinga, aplaudiu. Molt bé, vale, prou. Bueno, anem a fer una cosa. Aquí tenim nosaltres unes invitacions per avui, per aquesta nit. Sí, unes invitacions per un gran ball popular que es fa a la piscina de Girona per avui, divendres a la nit. Hi haurà una gran sardinada en plan molt econòmic, molt i molt econòmic, o sigui, es fan preus econòmics. I a més, esclar, recordarem aquest gran ball popular, recordarem el que es passava abans en els embalats, amb l'orquestra La Rodona i el conjunt Sintonia. Doncs vinga, els que vulguin anar a veure l'orquestra i el conjunt i menjar una gran sardinada a la piscina de Girona, a l'aire lliure, que avui fa una nit preciosa per estar a l'aire lliure, que vinguin aquí a l'emissora i els hi donarem invitacions, tantes com vulguin, sí, tantes com facin falta. El cas és que vingueu tots en aquesta gran sardinada que es fa avui en Ball Popular a la piscina de Girona. Us sembla bé? Doncs vinga, us esperarem aquí. Sí, és Pompeu Fabra, sí, al costat de la plaça Catalunya, entre la plaça Catalunya i la Casa de Cultura, per aquí on té l'hospital. Ja veureu, si mireu al cel, veureu un lletrero vermell que diu Ràdio Girona. Doncs per tots els que vingueu abans de les 11, us donarem invitacions perquè aquesta nit pugueu anar de farra. Us sembla? Doncs vinga. Hola, Paco. Som una altra vegada les dues flors del dia, la Carmen Vilacanyes i l'Anna Perpal. Volem que ens posis la cançó que tu vulguis, però que sigui ràpida. La dediquem en el grup Maig. Sí, el grup Maig, que per cert, en aquests moments deu estar actuant aquí a la plaça Sant Domènec, que ho fan molt bé. També la dediquem en Narcís Carreras, en Paco Camarassa, el nostre company Paco Camarassa, a la Francisca Isabel, també a la nostra companya, a l'Emilio Castro, hombre, don Emilín, en Jordi Grau, també un company d'aquí, i a tots els altres locutors, perquè no s'enfadin, sí, doncs en Josep Maria Margant, el Salvador Carral, són molts en aquí. Bueno, també a tots els del BUP dels Maristes. Vale, et posem un piropo, sí, perquè ja sabeu que ja comencem ara, hem començat el mes de juny, i el mes de juny és el concurs dels piropos, doncs a veure si n'envieu forces. Aquí tenim el primer piropo que ens envien les dues flors del dia. Oh, linda cara de cristal transparente, en ti veo tu boca, un bombón de whisky, tu nariz, la torre de Pisa, tus ojos, oh, tus ojos igual que los de un búho, tus labios, el nido de un palomar. Es de noche y veo el sol en tu cara, es de día y veo las estrellas. Oh, Paco, no te hagas la cirugía, que así muy bueno estás. Casi nada. Cassina, un poc mai me vuelvo rojo com les agulles aquestes, em torno vermellíssim. Anda, quins piropos em tireu. Bueno, no ha de ser forçosament un piropo dedicat a mi, eh? Vull dir, el piropo el podeu dedicar als vostres pares, als vostres germans, al vostre amic, a la vostra amiga, als vostres professors. Un piropo així de maco com aquest que em dediquen aquestes dues amigues, l'Anna Perpal i la Carmen Vilacanyes, però que vagi dedicat a algú. D'acord? Doncs vinga, merci, flors del dia. Vale? La madre que te parió tenía que ser peluquera, porque con una barba como la tuya te ligas a cualquiera.